esperem. Bé, en nom del... Començo, sí? En nom de l'Agustí Colomines, el director de l'escola, us donem la benvinguda i amb molta il·lusió per presentar un treball de recerca que ha sigut subvencionat amb la línia de subvencions de l'escola. No? Aquest treball prové de la convocatòria de l'any 2013 i precisament em fa molta il·lusió perquè jo vaig estar, encara no treballava a l'escola en aquesta matèria, però vaig estar precisament en la comissió de selecció i és un treball que recordava amb carinyo en aquest sentit perquè era un aspecte, aquest tema dels poliesportius amb els pobles petits, etc., que sempre m'havia cridat l'atenció, no? Que pobles tan petits tinguessin uns poliesportius tan espectaculars i amb una situació de crisi, a veure com s'ho haurien de fer per gestionar-los. No? Doncs presentem avui els acords de partenariat públic o privat en complexos esportius municipals en municipis de menys de 20.000 habitants. Estudi elaborat per l'Andreu Camps i el Jordi Vinyes, que ara ens presentaran, però a més dir que aquest projecte, penso que en el moment en què va sortir, estava totalment alineat amb el pla de reforma de l'administració, pla de reforma de l'administració promogut per la Secretaria d'Administració i Funció Pública, té 9 eixos, i en l'eix número 9 precisament es parla de la col·laboració público-privada. Per tant, penso que va ser un molt bon encert doncs, que iniciéssiu aquesta línia de recerca. Pel que fa als temes de recerca a l'Escola d'Administració Pública, dir-vos que l'escola, des de la incorporació del nou director, l'Agustí Colomines, ha fet una aposta per reforçar precisament la recerca i els vincles de l'escola amb les universitats. En aquest sentit, doncs, continuarem fent anualment la subvenció de treballs de recerca. Ara suposem que dintre del primer trimestre traurem la convocatòria del 2017, però amb l'intenció d'apostar per una nova línia de treballs de recerca que també estiguin, que provinguin d'una demanda de la pròpia organització. O sigui, ajuntaments, qualsevol direcció general que tingui una necessitat, que es faci una recerca específica, serà benvinguda i llavors es buscaran grups de recerca específics per desenvolupar-les. D'acord? I aquesta és una segona línia de treball que endegarem. Sense res més, no sé qui comenceu, l'Andreu o... Andreu, comences tu? L'Andreu començarà amb l'exposició. Gràcies. Bé, molt bon dia a tothom. Correspon a mi iniciar aquesta part de l'exposició sobre l'estudi que vam desenvolupar, si bé tot el que és el treball de camp i el que és una mica les conclusions, doncs hem cregut oportú que ho pugui fer el propi Jordi, que és el que va treballar-hi més directament en tot el que és el treball de camp. Jo, el primer que tot, òbviament, he d'agrair a l'escola tota l'ajuda que ens va donar, principalment el fet de donar-nos doncs, aquest ajut, aquest projecte, subvencionar aquest projecte de recerca, que es va desenvolupar, com ja ha dit també la directora, dintre del marc de les ajudes a les universitats i als centres de recerca, en aquest cas vam presentar-ho com a INEF i dintre també de l'INEF amb el propi marc del que anomenem o el que és l'organització que va desenvolupar en el seu moment la Secretaria General de l'Esport dintre de l'INEF, com és l'Observatori Català de l'Esport. Llavors, es va formar un equip amb el qual jo també agrair perquè hi ha persones en aquest moment també doncs, de l'equip que estan a la sala, que són els qui varen presentar-nos a la convocatòria. En aquest cas jo em vaig presentar una mica com a IP, però en realitat érem tot un equip amb el qual hi havia gent, podríem dir, experta en l'àmbit de l'esport, experta en l'àmbit de l'esport al context local, però també gent experta de la pròpia administració pública. Llavors, en aquest cas doncs, jo he de posar de relleu i agrair la feina feta per l'Anna Vilanova, per Vicente Javaloyes, pel Josep Vilà, pel Rafa Tarragó, que són la gent que va configurar, doncs, i la Núria Puig,
que va configurar l'equip de recerca que vam fer aquest treball. Doncs, fets els agraïments, no de rigor sinó de cor, i perquè crec que són més que merescuts, dit això, passem al que és l'exposició dels aspectes generals sobre l'estudi que vam desenvolupar. Ja s'ha fet esment, nosaltres en aquell moment vam considerar o vam detectar que hi havia i que podia haver, hi havia ja, una problemàtica important precisament en aquesta, en l'àmbit local i sobretot en l'àmbit local dels petits municipis, amb els quals aquests models que s'havien desenvolupat en els darrers anys, principalment o com a model extès a altres llocs del territori d'Espanya, però que tenia el seu origen en l'àmbit de l'esport, tenia el seu origen precisament a Catalunya i més concretament precisament a la demarcació de Barcelona, de que tot aquest el model de relació i de partenariat entre les entitats públiques, locals, les entitats privades, amb diversos tipus de models de gestió indirecta, ja sigui la concessió, o sigui el concert, o sigui en el seu moment també, doncs, no pròpiament com a model de gestió, però sí com a model de contracte, com és la concessió d'obra pública, etc. Aprofitant qualsevol de les, o inclús altres figures que no són exactament les que marca la pròpia normativa, però bueno, en qualsevol cas, el que sí era evident és que havia i se detectava que a Catalunya la figura del paternariat entre el que és la col·laboració entre el que són les entitats públiques, locals i les entitats privades, no sempre, o molts cops, no necessàriament entitats privades del món comercial o diguéssim, o del món empresarial, perquè aquí, amb aquesta figura de col·laboració en la prestació de determinats serveis, també ha participat i ha sigut participant d'una forma molt clara el que és el moviment, el que és l'estructura associativa de l'esport a Catalunya, per tant, clubs, federacions, etc, etc, és a dir, han tingut un rol important dintre d'aquesta col·laboració i d'aquest model de gestió de servei públic. Doncs, en un moment determinat, aquest model que havia funcionat d'una forma, podríem dir, molt notable i reeixida en situació de bonança econòmica, començava a trontollar o començava a veure que tenia serioses dificultats per poder seguir amb aquest model o per, com a mínim, un dels elements bàsics del concepte del servei públic, entre altres, però l'element bàsic és el de la continuïtat, doncs precisament aquest element bàsic del principi de servei públic, que és el de la continuïtat, es veia seriosament afectat precisament per aquesta situació de crisi econòmica. Doncs, a partir d'aquí, això vàrem detectar o vàrem creure que tenia una incidència molt més gran, o podia tenir una incidència molt més gran, precisament allà on la situació d'equilibri econòmic dintre del que és el servei públic o la prestació del servei públic es podia veure més afectat, i allà on es podia veure més afectat és allà on hi ha menys demanda, per tant, allà on hi ha més dificultats per poder arribar en aquest punt d'equilibri. I això feia que tot el servei públic amb el seu conjunt es pogués arribar a veure afectat. A la vegada, això també va coincidir o coincidia precisament amb un moment en què el propi marc normatiu del que és la conceptualització mateixa del servei públic o els tipus d'activitats amb els quals se poden incloure dintre d'un concepte ampli de servei públic o un concepte estricte des del punt de vista de dret administratiu, del concepte de servei públic administratiu, doncs això encara afectava més precisament amb la introducció, no només amb les administracions públiques, però especialment amb l'àmbit de l'administració local, d'una reconceptualització del propi idea de quins són els serveis públics bàsics, com han de funcionar i quin és el punt de com s'han de gestionar o com s'han de conceptualitzar des del punt de vista econòmic, de funcionament econòmic, de prestació d'aquests serveis. I, per tant,
aquí es va produir i s'ha produït tota una transformació legislativa molt important que podia afectar tota aquesta situació. I a la vegada vèiem que havia, se constatava amb la realitat, per tant, havia una reconceptualització de model, havia una reformulació normativa, havien unes dificultats econòmiques, segurament va tot lligat, però en qualsevol cas coincideix amb el temps, hi ha una reformulació normativa i també això trau com a conseqüència que es veia d'una forma molt clara que hi havia llocs amb els quals havien dificultats extremes per poder seguir prestant aquests serveis. Per part, ja sigui de la pròpia ens públic local o sigui per l'ens associatiu o purament mercantil que havia assumit aquesta responsabilitat de la gestió del servei públic. Precisament, amb aquesta conflictivitat, amb aquest conflicte que es pugui generar entre l'administració pública i l'ens gestor dels serveis, en aquest cas, bàsicament equipaments esportius, doncs, ha generat diversos models de com solucionar aquest tema. I aquest estudi el que ha pretès és detectar quin és el problema, veure solucions, veure casos, perdó, amb els quals ha hagut una solució reeixida i possibilista i, per tant, intentar donar unes pautes o donar unes pautes de quines són els elements necessaris per trobar una solució en aquests punts de conflicte o en aquests quan s'apareix aquest conflicte, però sobretot jo crec que d'alguna manera també l'estudi hauria de servir per trobar els indicadors, detectar el moment en què comencen a haver problemes o poden haver problemes en què ens situem en aquest context i, per tant, fer una acció preventiva abans que el conflicte sigui una realitat i ens trobéssim doncs, amb aquests casos típics amb el qual doncs, la piscina municipal està durant 6 mesos tancada o 4 mesos, els temes que sigui, perquè l'empresa concessionària ha dit que ja no en vol saber res més. L'Ajuntament no sap què fem això, la normativa tampoc l'ajuda, perquè clar, hi ha uns tràmits normatius que s'han de complir per poder doncs, rescatar la pròpia concessió, readjudicar-la, etcètera, etcètera, i per tant, no, bueno, tots estem aquí en l'administració pública i tots sabem que a l'administració pública les coses no són com el món privat d'avui per demà, canvio i s'acabó i tu no estàs i en contracte un altre. Per tant, aquí el model és completament diferent, hi ha unes garanties, hi ha uns elements que hem de respectar, però això té una incidència clara dintre del que és la pròpia prestació del servei. No? Llavors, precisament, el lloc on han patit més i pateixen més és en l'àmbit local dels municipis mitjans petits, que són els que hem estudiat des del punt de vista de casos específics per poder veure què és el que està passant i quines són les possibles solucions a poder treure. Dintre d'aquesta introducció, jo em referiré, a part de presentar com he fet una mica per què vam analitzar això i quin era el context amb el que analitzàvem, jo crec que també hi ha una mica de marc conceptual, podríem dir, sobre, no tant com a marc teòric, però sí posicionament conceptual de per què estem en aquesta situació, que és el que estem. A veure, tot el que és el model de podríem dir, sentit global, no? És a dir, de gestió indirecta, que no deixa de ser un model doncs, d'això, de partenariat entre l'administració pública en el seu conjunt i uns ens privats, o a vegades fins i tot altres ens públics, però en aquest cas els ens privats, doncs, parteix o pot partir, i això és una de les coses que crec que hem de reflexionar més, és per què ho fem. Perquè si no entenem per què ho fem, després probablement tampoc no sabem per què hem adoptat aquella solució i en cas que aquella solució no funcioni, doncs quines són les altres que hem de fer. No? Llavors, el fet de per què ho fem, no és un tema estadístic, parlo en aquest tema més així ja, a vegades, malauradament o encertadament, això no, però sembla que a vegades les coses les fem pura i senzillament perquè ho fan els altres, perquè és una moda. Escolta, això no té cap rigor, això no és seriós, sí, però el fet de que no sigui rigorós, el fet de que no sigui seriós, o el fet de que no treu, ni molt menys, a que sigui una realitat.
Doncs per què a Catalunya impera més el model precisament aquest de partenariat que els altres llocs? Doncs perquè aquí va començar, aquí vam seguir-ho, aquí ho vàrem considerar que era el Nova Mas, i per tant hi ha més moda. Les coses també, administracions públiques en altres llocs també funcionen per modes. I a vegades no saps ben bé per què ho fas, o els que ho decideixen, el que ho origina, per suposats que ho sap que ho fa. El principi del model és evident que se sap per què es va, i aquí ho expliquem també. Però després, els tercers, quarts o els desens de la sèrie ho fan perquè és el que es fa, no perquè s'hagin fet un plantejament seriós de per què fer-ho d'aquesta forma i fer-ho d'una altra. Llavors, diguéssim que tots som conscients, perquè aquí tots, com dèieu abans, tots ens coneixem més o menys, però tots som del mateix àmbit, doncs hi havia una dècada, unes dècades, en què la moda era aquesta. Avui no ho és. Llavors, avui o no ho és tant, o ha canviat una mica. Per tant, de dir, des d'aquest punt de vista, doncs, sembla ser que la moda dels pròxims anys serà una mica diferent. No? Una mica. Però el fet que sigui una mica diferent no vol dir que aquest no sigui un problema que segueix estant damunt de la taula i que l'hem de plantejar. Primer. Segon. Si no és per moda, deixem el tema de la moda de banda, serà perquè hi ha un plantejament i algú s'ho ha plantejat i ho ha formulat, etc. Llavors, per què es formula això? Per què es formula? Doncs pot ser, en teoria, hauria de ser perquè políticament hi ha una decisió política que algú entén que aquest és un model de funcionament adequat de l'administració pública. Per tant, té un valor ideològic o polític. Nosaltres entenem que part del sector públic s'ha de gestionar en col·laboració de la societat en el seu conjunt, sigui associativa, sigui comercial. Per tant, respon a un criteri, o podria respondre, a un criteri de naturalesa política, una decisió política, perquè s'entén que el model de societat ha de funcionar d'aquesta manera. Això, doncs, jo em sembla que a ningú se li escapa que part d'aquest model ideològic pot haver, per exemple, doncs, amb el tema educatiu, no? La figura dels concerts, etc. Ho veiem als debats polítics, és a dir, hi ha una certa conceptualització política. Respon no només una conceptualització política, però sí també una conceptualització política. Jo crec que en l'àmbit de l'esport, i amb això doncs, podríem agafar doncs, recerques que s'han fet en aquest sentit, principalment doncs, la del Joan Carles Borrell, la seva tesi i tal, en l'àmbit de l'esport, en l'àmbit de l'esport local, la conceptualització política és minsa o zero. No? És igual, el partit polític governa A, governa B, governa C, dreta, esquerra, centre, al final tots acaben fent el mateix. Per tant, no deu haver una ideologia específica de funcionament, d'una ideologia que sigui la base per la qual es fa aquest model de gestió del servei públic basat en això. Si veiem que no és política, doncs llavors és instrumental, purament instrumental. Té una base exclusivament instrumental. I aquesta base instrumental quina és? Doncs només pot ser que jo no puc fer-ho i busco algú que ho faci, i per tant, com jo no tinc els mitjans, recursos humans, no tinc la capacitat tècnica, no tinc és a dir, no puc contractar personal i per tant, doncs la manera de que no contractar-les és que m'ho faci un altre i així ho... Per tant, és una solució instrumental per a un problema determinat. Clar, quan aquesta solució instrumental per a un problema determinat troba algú, sigui que sigui, que sí que hi veu solució, però no tot sol hi veu solució, és a dir, sí que està disposat a fer d'instrument, però clar, per a fer d'instrument has de fer-ho a canvi d'algo, i aquest a canvi d'algo pot ser esportiu, una conceptualització esportiva, no massa vegades, i al final, estrictament des del punt de vista econòmic. Per tant, li trobo una rentabilitat, si guanyo calés, m'hi fico, si no hi guanyo, no m'hi fico. Mentre s'ha vist, o es creia que es guanyaven diners amb el sector de l'esport, i sobretot en equipaments esportius, doncs una part important del món econòmic va dir això és una altra font de negoci dintre del món de l'esport, l'explotació dels equipaments esportius. El moment en què això ha deixat de ser així o no ha sigut exactament així o deixa de ser exactament així, el sistema entra en crisi. Per què? Perquè no és conceptual, perquè no és polític, perquè és purament instrumental. Llavors, si guanyo calés estic, si no hi guanyo estic. Llavors, què ha passat? Doncs que la pròpia administració pública com es veu fins i tot incapaç de poder posar uns instruments per explotar allòs
què té. I el que té, el fotut és que és molt gros. Perquè això no és com obrir una campanya d'esport per tothom i dius, mira, si tinc els calés ho faig, si no els tinc no ho faig. No, no, és que aquí hi ha una quantitat de ciment, hi ha una quantitat d'infraestructura que no la puc tancar. Puc tancar, però si la tanco políticament doncs tinc un problema molt important. Altres coses perquè té usuaris, perquè l'he conceptualitzat com un servei públic, perquè si no l'hagués conceptualitzat com un servei públic, doncs no, però l'he conceptualitzat com un servei públic, per tant l'he de continuar. No? I clar, llavors en aquest moment les administracions públiques amb aquesta infraestructura potent que existeix a Catalunya en l'àmbit de l'esport podríem dir social o l'esport perquè tothom hi pugui participar, doncs si això li sumem amb aquestes restriccions financeres de la pròpia administració local i de la legislació en quant a quins serveis pots prestar, a quin preu, etc., etc., doncs fa que avui continua havent una situació de crisi important dintre els serveis públics de l'esport, ja no només amb l'àmbit local petit o mitjà, sinó que aquesta situació jo crec que és generalitzada fins i tot als mitjans i grans. Per tant, aquesta és una mica del context i en aquest context passo la paraula al Jordi per dir bueno, què és el que hem detectat i què és el que creiem que es podria fer o com de reflexionar en aquests àmbits. Em penjaré jo, així em posaré dret. Bé, gràcies Andreu. Feta aquesta contextualització de l'estudi, jo sí que em basaré bàsicament a presentar els resultats del treball que vàrem fer. Quin era el punt de partida de la recerca? Com bé sabreu o hem explicat, bàsicament hem analitzat quatre casos concrets, per tant, en cap cas ens en estarem de fer propostes, diguéssim, genèriques per qualsevol municipi, de qualsevol mida, etc. Són quatre casos concrets i com que són casos concrets i que podríem plantejar solucions per aquests casos, però no extrapolar-ho a qualsevol tipus de municipi, encara que fos només municipis petits, sí que hem intentat donar-hi una certa reflexió teòrica per veure una mica no què és el que diem a Catalunya o el que diem a la demarcació de Barcelona, sinó el que es diu a nivell de col·laboració público-privada, que a més és un tema vigent a Catalunya, és un tema vigent a Espanya i és un tema vigent a tota Europa i fruit d'això és totes les normatives, directives, etc. que estan sortint permanentment. No? El punt de partida era, hi ha una clara creixent demanda de serveis esportius. Hi ha dades concretament de la Diputació de Barcelona que indiquen que la demanda de prestació de serveis esportius, és a dir, de número de places, de despesa corrent per habitant en els municipis, independentment de la seva mida, durant aquests anys de menys recursos econòmics, de més, diguéssim, tensions a nivell econòmic, tant al sector públic com privat, ha seguit augmentant. La qual això és mostra de que realment la població demana serveis esportius. I a més, ho demana d'una manera més diversificada, és a dir, qualsevol segment de població, no només la gent jove o la gent adulta que encara fa esport de competició, sinó que ja es demanen serveis esportius per la gent gran, evidentment pels nanos, per diferents finalitats, per la competició, per la salut, amb valors educatius, etc. No? Per tant, realment hi ha una creixent demanda que les administracions locals, que són qui tenen competències, es veuen obligats a oferir. No? Per altra banda, aquesta creixent demanda comporta una major, com havia dit l'Andreu, una major complexitat dels equipaments. En el moment en què es demanava poder jugar bàsquet o futbol o el que fos, o córrer amb una pista d'atletisme, doncs l'equipament era relativament senzill des d'un punt de vista de gestió. És un equipament a l'aire lliure, no té aigua, evidentment tindràs uns consums, tindràs un manteniment, però és fàcil, entre cometes, de gestionar. A la que volem arribar a molts segments de població i hem de tenir-hi piscines i a més uns complements com una sauna, un bany de vapor, etc., etc., genera una major dificultat de gestió i a més genera una possibilitat de captar ingressos que fa que, com s'ha dit abans, generi un atractiu o un interès per part del sector privat. No? Què ha passat o què s'ha vist? Aquí sí que em permeto generalitzar a nivell de qualsevol municipi de Catalunya, doncs que la tendència que van originar els municipis grans, començant per l'Ajuntament de Barcelona després dels Jocs, i no van anar tan endarrere perquè si no no tindríem temps, però
Tot comença a partir dels Jocs Olímpics i l'externalització del servei de les instal·lacions ja construïdes per entrenar, no tant per competir, però sí per entrenar durant els Jocs. A partir d'aquest model s'extrapola de la ciutat de Barcelona a municipis tipus Hospitalet, tipus Badalona, Terrassa, Sabadell, etc. I d'aquests baixes a municipis de tamany ja mitjà, com pot ser Manresa, Mataró, o Girona o Tarragona, i baixes finalment a municipis com els que hem analitzat aquí, que no us puc dir els noms perquè ens vam comprometre que seria anònim, però municipis per sota de 20.000 habitants, en el qual, com comentàvem abans, et passeges pel territori i dius com pot ser que aquest municipi tingui aquest equipament esportiu amb el que costa tant d'inversió com després de manteniment. No? Llavors, realment, aquest era una mica l'objectiu de l'estudi, veure quatre casos concrets i veure el per què tenen aquest equipament, el per què van adoptar aquest model de gestió i quines han sigut les conseqüències que han patit, algunes en un cas satisfactori, de moment, en altres una mica més traumàtic. No? La pràctica esportiva com a servei públic, i tots els que esteu aquí pel perfil de les persones que heu vingut, ja aniré ràpid amb això, entenem perfectament que es pot entendre com a, des d'un punt de vista de gestió directa o de gestió indirecta. I dintre el model de gestió directa pot anar via capítol 1, és a dir, contractació directa per part de l'Ajuntament, o bé prestació de serveis. El model de gestió indirecta aniria a través, que és el que hem analitzat, a través d'aquest model de col·laboració público-privada, amb sobretot el model més tradicional és la concessió administrativa. Tot això ho determina diferents legislacions i diferents normatives, i sí que dir-vos ja d'entrada, i no vull que sembli una opinió personal, tot i que ho és, però sí que és veritat que la llei de contractes del sector públic que tenim en aquest país realment no està pensada per oferir serveis públics. I això és un problema de punt de partida tant pels ajuntaments petits com grans. Està pensada, primer, per construir grans infraestructures i que s'ha adaptat i s'ha anat adaptant per fer, diguéssim, altres tipus de serveis públics, sobretot a la ciutadania. Però inicialment no es va dissenyar per això. I la mostra és que els últims 15 anys, aquí l'Andreu és més expert en això, els últims 12-15 anys s'ha canviat 3 o 4 vegades aquesta llei, a part dels reglaments que s'han anat fent. Per algú serà. Jo crec que després de la llei d'educació és la segona llei que més canvis està patint, diguéssim, d'actualitzacions. No? Això per un costat. I per altre, a més, aquesta llei de contractes del sector públic evidentment afecta a qualsevol administració pública, però possiblement amb l'última administració que estan pensant és amb la local. Està molt pensat per administracions supralocals i fins i tot de caràcter autonòmic o nacional. No? Per tant, realment això són dos problemes afegits a tot aquest element que ha vingut. No? Quines fases s'identifiquen en un procés de partenariat públic o privat en l'administració local? D'acord amb el que comenta la Unió Europea. Bàsicament identifica quatre grans fases. Hi ha una primera fase que és de preparació i que com a primera fase que és el punt de partida i realment és la que gairebé tothom se salta, que és realment anem a avaluar quin és el model ideal. De fet, aquest estudi el vam fer l'any 2013, si no em recordo malament, 2014, 13 vam començar, però el 13 el vam idear i el 14 vam fer el treball de camp. Avui en dia, jo crec que s'ha anat tan ràpid amb això que molts municipis ja tenen clar que el model concessió administrativa no és l'ideal i de fet es veu en molts ajuntaments, potser de tamany una mica més gran, que està passant a un model de gestió directa a través de prestació de serveis. I està claríssim. El problema és les concessions que ja hi ha a 20, 25, 30 anys, què fem amb aquestes, no? Per tant, realment el primer pas és veure si realment aquest model de concessió administrativa és el que ens tocaria assumir o no com a municipi. No? I a partir d'aquí doncs, hem de veure i plantejar-nos un seguit d'elements per avaluar aquesta idoneïtat del model. Un segon pas és anem a dissenyar aquesta col·laboració público-privada, aquest partenariat público-privat, val? I anem a veure quines necessitats tenim del projecte, anem a avaluar els riscos. La Comissió Europea parla de que perquè hi hagi col·laboració público-privada ha d'haver-hi la transferència d'almenys d'un de tres riscos concrets. Un risc és, possiblement no afecta a nivell esportiu, que és el risc de disponibilitat, és a dir, segons què vulguis fer has de tenir el personal preparat per poder oferir allò. En el cas de l'esport això necessitem tècnics esportius, necessitem persones que en principi la formació i les capacitats hi són, per tant aquest risc no hi és. El segon risc és el risc de construcció, i el tercer, reconstrucció d'un equipament públic, i el tercer risc és el risc d'explotació des del punt de vista econòmic-financer. Moltes concessions administratives han barrejat el risc de construcció amb el risc de gestió, i això és un error perquè s'ha de transferir el risc però d'una o de les dues, i si es fa de les dues completament separat, i en altres concessions administratives no hi ha transferència de risc, com veurem, sinó que senzillament inclús per contracte s'està garantint l'equilibri econòmic al concessionari i per tant no hi ha transferència de risc. Per tant ja no és col·laboració pública o privada, però sí que
segueix els paràmetres i està sota de concessió administrativa o concessió administrativa de servei públic. Per tant, realment hi ha alguna cosa mal feta d'acord amb la legislació. La tercera fase, la fase 2, comptant que és aquesta 0, però la fase de licitació i adjudicació és potser la menys problemàtica des del punt de vista que sí que hi ha una legislació que s'ha de complir, en principi tots els casos que hem vist es compleix. Allò que no hem complert ha sigut per desconeixement, i no tant, ara parlo del tècnic d'esports, sinó parlo sobretot de secretaria i intervenció d'un ajuntament petit, que podeu imaginar-vos que els models de col·laboració públic o privat que han viscut en aquell municipi són zero. I el primer que els hi toca és amb esport, el qual imagineu-se el pollastre que se'ls hi ve a sobre, tenint en compte que els hi posen allà un equipament esportiu relativament complex, de prestació de serveis a la ciutadania, i ha d'agafar una llei de contractes del sector públic completament inadaptada per això i fer les interpretacions que toquin com a secretari o com a interventor. Per tant, però sí que és veritat que aquesta part, diguéssim, està bastant regulada i formalitzada. I finalment, la fase 3, la fase d'implementació i sobretot del seguiment, és possiblement, la més important des del nostre punt de vista és el punt de partida. Però la part més visible i la part més vigent actualment, perquè aquestes concessions ja han estat creades i ja hi ha contractes per 20, 25, insisteixo, anys, realment la fase d'implantació, la fase del seguiment d'aquesta gestió indirecta és fonamental. Hi pot haver-hi un plec de clàusules o un contracte de concessió que determini un seguiment X, però realment, independentment del que digui, es pot passar a un seguiment Y molt més constructiu i molt més positiu. I veurem a la part final de la presentació quines conclusions traiem d'això. D'acord a una mica de revisió de literatura, aquest seguiment, que és la part fonamental a efectes pràctics, perquè evidentment el que està fet ja està fet, però sí que aquest seguiment a efectes pràctics de les concessions, bàsicament es plantegen 6 dimensions de seguiment. Realment garantir que s'està complint aquesta transferència d'algun dels riscos, i sobretot estem parlant de l'explotació del servei, perquè la construcció, si ja està construït, ja s'ha transferit el risc, és a dir, la transferència del risc en construcció és jo, ajuntament, no puc controlar o penso que no puc ser capaç que es construeixi aquest equipament per 4,5 milions d'euros, aquest complex esportiu municipal, per tant, que ho faci una empresa privada i que es quedi allà el risc de si hi ha problemes a nivell de construcció, a nivell del que sigui. Un cop s'ha construït, aquesta transferència del risc ja ha acabat. La prestació del servei posterior sí que aquí s'ha de garantir que es mantingui aquesta transferència del risc en cas que sigui realment una concessió administrativa. Insisteixo, amb la crisi hi ha molts ajuntaments que això se n'han oblidat, no volgudament, però sí que se n'han oblidat. L'import de l'IVA va passar del 8 al 21% al setembre de 2011. És a dir, hi ha hagut un seguit d'elements que tampoc ajuden, però realment hi ha molts municipis que ja tenen aquell complex, si m'ho permeteu dir així, de dir, no, clar, és que tal com estan les coses és impossible que li surtin els números, anem-los a equilibrar econòmicament. Bé, l'equilibri econòmic, que evidentment diu la llei, no és allò automàtic ni presenta una auditoria i a partir d'aquí ho equilibro. S'ha de justificar, motivar i s'hi ha de treballar molt perquè això sigui així. La segona és mantenir el criteri de la viabilitat econòmic-financera. Si hi havia un estudi inicial que deia que això era viable econòmicament i és un contracte a 20 anys, si estem 3 anys perdent diners, hem de tenir el foc als 20 anys. I pot ser que durant 3 anys perdis diners i que en els propers 17 en guanyis molts. Tu aquests 3 primers equilibres econòmicament, però els altres 17 què farà el privat? No et dirà, ara com que m'has donat els diners, ara te'ls torno. Per tant, realment és garantir la perspectiva del total de la concessió, del total del contracte. Per altra banda, també cal valorar l'impacte social. Impacte en el sentit positiu, lògicament, de veure quin és aquest servei públic, a quines poblacions arriba, etcètera, etcètera. Aquest element, en municipis grans, no és tan problemàtic perquè estan els serveis d'esports molt professionalitzats. Aquí sí que aquest element recau en exclusiva sobre el servei d'esports. En municipis petits, com veurem, hi ha algun municipi que no tenia ni tècnic d'esports. Per tant, qui garanteix que el servei públic arriba a les diferents segments de població, etcètera, etcètera? L'interventor? El secretari? No és ni la seva feina, ni segurament tampoc en sabrà, a no ser que sigui un fanàtic de la pràctica esportiva. Experiència, s'ha d'anar veient com va evolucionant aquest servei. Molt important, sempre dic el mateix, el partenariat públic o privat o la col·laboració pública o privada comença amb una paraula que és col·laboració. Si realment el privat i el públic es veuen com a enemics, a veure qui li cola el gol a l'altre, pleguem. Muntem un model de gestió directa, subcontractem empreses, els determinem les regles del joc i que vingui qui vulgui a participar. Però realment, si entrem en col·laboració pública o privada, s'ha de partir de la base de la col·laboració. Si no hi ha col·laboració, malament anirem. Quan vas a un ajuntament i el primer que fan és treure't el contracte de concessió per mirar què és el que s'està incomplint,
punt de partida equivocat. Per tant, no dic que no s'hagi de fer, però ja anem malament. I finalment, una certa transparència en els indicadors de gestió. Es confon molt que el seguiment d'una concessió és les comissions de seguiment que per llei o per contracte s'han de fer un o dos cops l'any. Això no és un seguiment de la concessió, això és el control i la fiscalització que t'obliga la legislació actual. Un seguiment de la concessió administrativa, lligat molt amb aquesta potenciació de la confiança, és intercanviar informació de gestió periòdicament per veure i avaluar conjuntament ajuntament i empresa privada com funciona aquest servei. Partint de la base que l'Ajuntament ha d'entendre que una empresa privada s'ha de guanyar la vida i partint de la base que l'empresa privada ha d'entendre que no està amb uns marges molt elevats en aquest sector, perquè si no, no hauria d'estar en aquest sector. La recerca, com dèiem, ens hem basat en 4 equipaments esportius municipals de menys de 20.000 habitants, un equipament per cada província. Tots els equipaments havien de tenir ser susceptibles de generar ingressos, per tant, possible de generar aquest contracte risc i ventura, on els ingressos se'ls queda al concessionari i, evidentment, es fa front a les despeses que assumeix. Pot haver inversió total o parcial de l'empresa privada i vam analitzar diferents moments. Hi ha inclús un cas d'una concessió que està en litigi, que està a judici ara mateix, un altre que està vigent i funciona bé, l'altre que ja no existeix i que la van rescatar. Per tant, sé que potser dona una mica de morbo quan anem explicant, aquest ajuntament qui és, però no, en principi no es pot dir. Un cas, un municipi de 5.700 habitants, no és la foto que correspon, evidentment, perquè si no malament, un municipi de 5.700 habitants amb una piscina model PECO2, una piscina de 25x12,5 de 6 carrers, amb un altre vas complementari, una sala de fitness, activitats dirigides, spinning o ciclisme indoor i zona d'aigües. El típic d'un equipament esportiu. Aquest és el primer cas. El segon cas, un municipi de 4.500 habitants amb piscina a l'aire lliure, camp de futbol, poliesportiu municipal i dues pistes de tennis, un cas aparentment més senzill. Un tercer cas, un municipi de 13.500 habitants, altre cop inclús més ampli, amb tot un seguit d'equipaments esportius. I aquí s'hi afegia la gestió d'un pavelló poliesportiu annex al complex esportiu. I finalment un quart cas, amb un municipi de només 3.100 habitants, on hi havia una piscina a l'aire lliure, pistes de tennis, una pista de pàdel i s'acabaven de construir unes pistes de pàdel amb una coberta que havia fet la inversió al sector al privat, diguéssim. Anem a analitzar què n'extraiem de cadascun d'aquests 4 casos. Anem primer pel cas que era aquest complex esportiu municipal. Bé, és un contracte que es va iniciar l'explotació l'any 2006. Per tant, estem parlant de quan aquest país i el del costat érem tots bastant rics. Recordeu, perquè el context és molt important. Per tant, si s'inicia l'explotació el 2006, vol dir que el 2005 es va fer la licitació, es va fer el disseny del projecte, etc. Primer de tot, el plec de clàusules, en un municipi de 5.700 habitants, no identifica clarament la transferència del risc. Per tant, tots podem imaginar-nos que un complex esportiu municipal amb piscina i sales amb 5.700 habitants, per molt que fos a l'època bona, no surten els números. Dit això, el concessionari, que va ser el que va promoure una mica aquest projecte, també ho tenia molt clar. I què va fer? Va ser plantejar, lleig dir-ho així, però va acabar sortint un plec de clàusules on ell hi va jugar, en el qual no hi havia clarament la transferència del risc en l'explotació. Per tant, evidentment, això, mentre les coses van bé, 2006-2007, es compleixen els objectius, el dèficit era petit, l'Ajuntament es feia càrrec d'aquest dèficit, que no era un fix, perquè tu podries tenir una concessió administrativa que diguis, jo he fet, Ajuntament, he fet un estudi de viabilitat i veig que aquest equipament té unes pèrdues de 30.000 euros o de 50.000 euros. Jo cada any pagaré 50.000 euros i el risc i ventura cap al privat se n'encarrega de si li va millor, doncs perfecte, i si li va pitjor, doncs li tocarà fer front al major dèficit que generi. Les biblioteques no són viables econòmicament, les llars d'infants tampoc, i bé n'hi ha, i escoles de música. Per tant, pot haver-hi un equipament esportiu que no sigui viable econòmicament, però sí que tu diguis, jo sé que el marge o el llindar de dèficit serà de 50 i és el que et dono tu privat. A partir d'aquí, si aquesta instal·lació perd 100, els altres 50 és el teu problema. Si en vez de perdre en 50 en perd 20, doncs són 30 que tu guanyes. Per tant, aquí no es va fer així, aquí es va dir un percentatge en funció del resultat final, etcètera, etcètera, amb el qual ja estàs eliminant el risc de la gestió. Com deia, 2006-2007, perfecte, del 2008 al 2013 hi ha una desviació clara de l'estudi econòmic i per tant de l'equilibri de l'Ajuntament
i a més s'afegeix a una tensió no tant d'endeutament, però sí de tresoreria que tenia l'Ajuntament en aquest cas i en molts altres ajuntaments, on realment no feien front a aquest equilibri quan tocava. Fins al punt que realment l'any 2014 es decideix, l'empresa que ho gestionava, decideix cedir el contracte a un nou gestor i el nou gestor entra, i evidentment no és que fos millor que l'anterior, sinó que senzillament el que aconsegueix el nou gestor és canviar algunes de les clàusules del contracte. Si hi hagués un secretari o un interventor i es llegeix allò, segurament seria una modificació substancial de les clàusules del contracte i per tant això obligaria a convocar un nou concurs. Però bueno, no anem més enllà. En el fons, aquesta és una mica la foto del que ha passat. Quins aprenentatges traiem d'aquí? Home, clarament que hi ha un error en aquesta fase zero de la idoneïtat del model. Calia haver-se plantejat al principi de tot si aquest era el model de concessió administrativa on no hi ha transferència del risc d'explotació, el millor model. No? I per tant hi ha un error en la concepció de la col·laboració público-privada d'entrada. I segona, hi ha una insuficient avaluació dels possibles riscos que puguin haver-hi des del punt de vista de la gestió. No? I per tant, en aquesta concepció del disseny de partenariat público-privat, doncs realment es falla. Fixeu-vos que aquest projecte falla a la fase inicial. N'hi haurà una mica de cada, però aquest realment falla des del punt de partida. Per tant, aquí la reflexió que hauríem de fer és, senyors de l'Ajuntament, el 2014 hauríeu d'haver permès aquesta cessió del contracte a una segona empresa o senzillament hauríeu d'haver liquidat el contracte i plantejar un nou model de gestió que s'adapti a les vostres necessitats? Perquè en el fons estareu equilibrant econòmicament la concessió igualment. Per tant, el cost per l'Ajuntament i pels ciutadans serà exactament el mateix. Per tant, aquí hi hauria hagut una oportunitat, ben l'oportunitat hi és sempre, però aquí, aprofitant el problema de l'empresa inicial que gestionava l'equipament, podien haver-ho fet front, no ho van fer. Segon municipi, un equipament més senzill, d'equipaments només a l'aire lliure, s'inicia l'explotació el 2012 i de moment es valora positivament el funcionament fins ara. També és veritat que les necessitats de gestió són diferents, però sí que aquí, quan es va fer el treball de camp i en les reunions que vam tenir, visites al municipi i reunions amb la secretaria barra intervenció, que era la mateixa persona, realment vam veure que es posava de manifest el desconeixement que aquesta persona, tot i ser un expert jurídic en administració pública, el desconeixement que tenia sobre un model de col·laboració público-privada d'aquest tipus. Per tant, estan en aquell moment en què les coses van bé, però què passa si un dia van malament? No? I què passa si un dia ve el gestor i demana un equilibri econòmic perquè no li surten els números? Clar, demanar 250.000 euros a un municipi com Hospitalet és el mateix que demanar-ne 25 a un municipi de 4.500. Per tant, el número de zeros també va en funció del volum d'habitants. No? Per tant, aquí, tot i que aquest és el cas possiblement menys traumàtic, aquí pensem que sí que hi ha un possible error en la concepció del disseny, que el projecte s'adapta a les necessitats del municipi, però no tant a la viabilitat del projecte, és a dir, el municipi necessitava tot això, o tots els equipaments que hem plantejat, i senzillament els impulsa, però es confon amb el model de gestió que seria l'ideal. Per tant, es fa un projecte, una viabilitat, analitzant el que necessita el municipi, però no analitzant concretament el que necessita el projecte. No? I, finalment, tot aquest projecte va venir impulsat per una persona que vivia en un municipi, els pobles petits ja sabeu com una mica com va tot, i per tant aquí tampoc es va facilitar una pública concurrència. És un municipi relativament rural i per tant les empreses expertes en gestió d'equipaments esportius estan, ens agradi o no, molt centralitzades on hi ha més densitat de població, que és a l'àrea metropolitana, i es va fer el que es va poder perquè no arribés informació a la màxima concurrència d'empreses possibles. Evidentment, complint la legalitat que toqui. Però això sabeu que d'una manera o altra es pot fer. Per tant, en aquest procés també va ser una licitació en la qual només es va presentar una empresa i va guanyar, que era una persona física que després va constituir la SL. No? El tercer cas, i possiblement el més traumàtic i el més gran. Recordeu que aquest és aquell complex esportiu amb un pavelló associat, amb unes sales i un complex relativament gran. Es va fer un seguiment de la licitació, va haver-hi una fase de licitació, va haver-hi més d'una empresa que es va presentar, etcètera, va guanyar una empresa X, i a partir d'aquí sí que es va fer un seguiment força escrupolós. Val? Es comença a gestionar el 2004, i entre el 2004 i el 2011 les relacions entre el sector públic i privat, és a dir, entre l'Ajuntament i l'empresa, eren molt satisfactòries aparentment. En el fons l'empresa es portava molt bé
permetem-ho dir així, amb l'alcalde, però no tant amb el tècnic d'esports que era qui feia el seguiment. Però fins a un cert punt, el tècnic d'esports tenia l'obligació de fer un seguiment legal de la concessió, d'acord amb el que deia, i per tant, comissions de seguiment, aprovació de preus públics, etc etc etc. És una clara mostra que amb aquest seguiment no n'hi ha prou. Quan comencen a anar malament les coses, coincidint ja amb una època de crisi i a més amb el canvi d'eleccions, és a dir, amb el canvi d'alcalde degut a les eleccions, sabeu que el 2011 va haver-hi eleccions, realment les coses es comencen a complicar i el nou equip de govern no veu tan clarament viable aquest equipament i comença a demanar explicacions, sobretot des del punt de vista del servei públic que fan i sobretot des del manteniment de les instal·lacions que estan fent. A partir d'aquí arriba un moment que el 2012 s'intervé la concessió i es fa fora el concessionari, amb un procés bastant traumàtic del voltant de 6 mesos, amb 20-25 persones treballant que no saben si mantindran el lloc de treball o no, al final se'ls subroga el propi ajuntament, etc etc. Però realment un procés ben bé de 6 mesos intervenint tècnicament la instal·lació, bastant traumàtic. Quins aprenentatges podem treure d'aquest cas? Independentment d'aquesta relació entre empresa i alcalde anterior, etc, que no hi entrarem ni molt menys, sí que clarament, en aquesta fase important de la implementació i seguiment, important perquè és la que té més recorregut en el temps, doncs aquesta concepció de seguiment únicament a efectes del que es demana legalment i de control sobretot fiscal, està bé, ha de ser-hi, però no és suficient. No és suficient. Podria ser suficient amb una construcció d'un equipament, però no és suficient amb una prestació d'un servei públic a la ciutadania. Val? I per altra banda, en aquesta implementació i seguiment hi ha una manca de cultura entre aquest concepte de col·laboració entre un i l'altre. Cadascun, a mesura que es van enrarint la situació, cadascun pensa que l'altre li està colant un gol i per tant quan un demana una cosa li diu que me l'envies per un requeriment oficial i l'altre quan li arriba el requeriment li contesta una cosa que no és aquella i l'altre li dona 15 dies més i van jugant amb l'administració i això no és la manera de funcionar perquè el servei públic està obert cada dia i evidentment s'ha de donar cada dia. No? Per tant, realment en aquest cas, que insisteixo va ser el més traumàtic o és el més traumàtic perquè aquest encara està vigent, realment aquí va fallar aquesta fase 3 d'implementació i seguiment. No? I finalment el cas 4, en un municipi força petit, és molt curiós perquè, bueno, tot i ser un municipi molt petit, tenia una empresa municipal i hi havia es va voler des de l'Ajuntament reordenar la titularitat i un conjunt d'instal·lacions esportives, que unes eren de l'empresa municipal, les altres eren titularitat de l'Ajuntament, i decideixen conjuntar tot això i externalitzar-ho a través de l'empresa municipal. S'inicia l'explotació el 2012 i de moment també fins ara no hi ha hagut masses problemes, però realment aquí la concepció d'aquest partenariat públic o privat no respon a un funcionament de les instal·lacions, inclús faltaria veure si això realment és econòmicament viable o no, no hi ha cap estudi de viabilitat previ i a més no hi ha cap tipus de seguiment. Senzillament aquell gestor va fent, i com que de moment no demana res ni posa problemes i té obert i presta el servei, doncs així anem tirant. El problema serà si les coses algun dia, esperem que no acaben anant bé. Per tant, realment aquesta fase d'implementació i seguiment aquí també falla. No? Quines recomanacions, per tant, podríem fer amb un partenariat públic o privat en un municipi petit? Bé, primer de tot és garantir els límits de la transferència del risc, el risc econòmic en la gestió. Val? I això ha de quedar molt clar. I a més és molt interessant que per fer això hi participin diferents agents en un ajuntament. Hi participi el tècnic d'esports, però hi participi també Secretaria d'Intervenció, serveis jurídics o econòmics, digueu-li com vulgueu. Però realment és molt important que no sigui un estudi fet pel tècnic d'esports o fet per l'interventor o fet per una empresa externa. Ha de participar-hi vària gent conjuntament per donar inputs des de diferents punts de vista. No? Cal redactar un estudi de viabilitat econòmica. Cal garantir la pública concurrència. Ja hi ha hagut masses concessions en les quals només s'hi va presentar un únic adjudicatari. Cal establir un plec de clàusules adequat a les necessitats de l'equipament. Cal fer partícip al tècnic d'esports. En un d'aquests 4 casos que vam analitzar no tenien ni tècnic d'esports. Així és molt difícil poder tirar endavant un procés de col·laboració públic o privat. No cal que sigui una persona jornada completa, però sí que almenys, de fet el van incorporar quan van veure que tenien problemes amb la concessió. Per tant, són aprenentatges que el propi Ajuntament també fa. No? Formalitzar el protocol de seguiment del partenariat i garantir aquesta transferència, això és important també, hi ha molts autors que parlen d'això, aquesta transferència de coneixement del concessionari a l'Ajuntament. És a dir, un municipi, sobretot petit, a part d'endegar un projecte de col·laboració público-privada per diguéssim, gestionar un equipament que ells potser no tenen el dimensionament per gestionar-lo, han d'intentar buscar la manera
d'obtenir una certa transferència de coneixement en gestió. I de fet, un dels municipis ens deia, no, però és que a mi que l'empresa em gestioni aquest complex esportiu m'ha permès que els nostres tècnics municipals aprenguin a com haurien de gestionar millor el camp de futbol i el pavelló i les pistes. Per què? Perquè veiem un model de gestió més professional i els nostres tècnics n'aprenen, no? Els equipaments que no estan concessionats. Per tant, aquesta transferència de coneixement, tot i que és la setena, és important, no? Per acabar ja, realment aquesta relació de partenariat, un cop ha començat aquest seguiment, una de les conclusions que traiem de l'estudi és que s'ha de separar entre el concepte de seguiment i el concepte de control. El control seria la fiscalització i seria l'estar a sobre del que ens demana d'acord a la llei. I el seguiment és un altre concepte. És conèixer com evoluciona aquest servei públic i la influència que té en les persones i garantir, com dèiem, aquesta transferència de coneixement a l'empresa privada. Per tant, ha d'haver-hi aquesta part, que seria la part de bon rotllo, per dir-ho d'una manera, i ha d'haver-hi també la part legal. Hi ha d'haver-hi una fiscalització econòmica, haver-hi uns comptes auditats que han de fer-se arribar a l'Ajuntament, etcètera, etcètera. No? Hem de ser capaços d'intentar tenir ambdues coses. Per últim, el document acaba amb una proposta d'indicadors, seguint una mica un model de quadre de comandament, on plantegem des de la base un seguit d'indicadors a partir d'objectius que ens plantegem en un model de col·laboració. No? Tenim els recursos necessaris, doncs possiblement la voluntat política, a la dedicació de tècnics específics, la dedicació de tècnics esportius municipal, econòmics municipals, etc, etc, etc. I a més amb coses d'aquestes que es puguin medir. Si jo trec una concessió administrativa, haig de comptar que hi haurà algun tècnic del meu servei d'esports de l'Ajuntament que haurà de dedicar unes hores a la setmana o al mes a fer un seguiment d'aquesta concessió. Si parteixo de la base que concessionar vol dir que encara tindré menys feina jo com a tècnic, malament. Després és quan venen tots els problemes. Lògicament, tot això genera el control o el seguiment del partenariat en funció de cadascuna de les dues idees que hem explicat abans. A partir d'aquí anem als resultats econòmics, tant des del punt de vista financer com des del punt de vista d'explotació econòmica del propi equipament. I finalment, tot això ha de revertir, evidentment, cap a un servei públic al ciutadà, des d'un punt de vista d'oferta accessible, d'oferta variada i d'oferta de qualitat. Per tant, qualsevol procés de col·laboració pública o privat hauria de ser capaç de construir un quadre d'indicadors semblant a aquest, amb els objectius evidentment que cada municipi es plantegi, que parteixin de baix de tot, amb els recursos que té el propi ajuntament o que haurà de tenir si vol endegar això, i que es vegi com tot això pot arribar realment a oferir el servei públic que busca aquesta col·laboració pública o privada. A mode de conclusions, adoptar un model de gestió indirecta des d'un punt de vista municipal no pot ser mai pensant és que el sector privat ho fa millor que nosaltres, això és un concepte equivocat. La gestió pública, la gestió directa o indirecta, una no és millor que l'altra, una és més adaptable que l'altra però no millor. Cal tenir en compte que el model de gestió indirecta realment és un repte molt gran per municipis petits i això és molt més gran per un municipi petit que per un municipi gran, encara que el volum de l'equipament sigui evidentment adaptat a les dimensions, i això s'ha de tenir en compte. La concessió administrativa a priori no està pensada, o el model de gestió indirecta no està pensat per municipis petits, val? Ara bé, pot haver-hi exemples en què això sigui així. Els mecanismes de seguiment i control de la concessió són claus, i com a municipi petit, si tinc una concessió administrativa, estic obligat a fer un seguiment, i a fer un seguiment amb recursos propis de l'Ajuntament. I finalment, és important aquest concepte que possiblement el deixaríem de banda si no hi reflexionéssim, i és, ostres, ja que tinc una concessió administrativa de serveis a la ciutadania, vull aprendre'n, perquè pot ser que d'aquí 10-15 anys senzillament no ho tingui i l'Ajuntament hagi après com millorar, a través d'un col·laborador en el sector privat, com millorar en aquesta prestació del servei. Moltes gràcies i ara passo la paraula a Laureà, el cap de Servei d'Esports i Joventut de l'Hospitalet, que evidentment no és un municipi petit ni de menys de 20.000 habitants, però sí que pensem que té una experiència molt interessant des del punt de vista de com han anat gestionant els diferents equipaments públics esportius i com ho han viscut. Sense micro. És que t'han de gravar. Ah, vale, perfecte. Molt bé. Dic d'entrada gràcies per la invitació a venir
explicar una miqueta quina és la situació que tenim a l'Ajuntament d'Hospitalet relacionada amb l'estudi fet i d'entrada també felicitar-vos per la feina feta. Per diverses raons, jo em vaig presentar la mateixa convocatòria amb un projecte de recerca aquesta i la meva la van descartar, per tant, és doblement... És de les pocs documents que realment ens poden servir com a eina per treballar amb el dia a dia, perquè nosaltres som un municipi molt gran, però els problemes són idèntics, idèntics. Per tant, quan vosaltres heu plantejat el tema de les fases, les conclusions, sobretot com apuntàveu, penso que si li traieu el títol de menys de 20.000 habitants pot ser perfectament aplicable de manera immediata. Entenc que la mostra és de municipis petits, però fa falta coneixement i ciència en aquest sentit. No? Jo la meva exposició l'he intentat enfocar cap al document vostre i contextualitzem perquè el model de gestió d'un municipi, d'una ciutat, parteix de les seves característiques i de la seva peculiaritat. No? Nosaltres som això, que tenim al costat un poble que es diu Barcelona i a l'altra banda tenim Esplugues, tenim que estan tocant, depèn quin carrer, si a per casa amb una banda, per casa en zona blava, sempre zona blava d'Hospitalet, o a l'altra banda del carrer és zona blava de Barcelona, l'Hospitalet és més barata, ja us ho dic. Tenim una sèrie de districtes, tenim 12 quilòmetres quadrats de ciutat i tenim 252.000 habitants, actualment una miqueta més. És a dir, estem amb una densitat de població de 20.000 habitants per quilòmetre quadrat, per tant, podem encaixar amb aquest estudi també. No? Amb peculiaritats també com el districte de Colón-Torraza de Florida, on tenim 55.000 habitants en menys d'un quilòmetre quadrat. No? Si això ho comparem, veiem que la ciutat més densa del planeta són 42.000 habitants per quilòmetre quadrat i Tòquio té 14.000. No? Per tant, nosaltres al districte de Colón-Torraza estem per sobre de la ciutat més densa del planeta. I això condiciona qualsevol política municipal i real d'una ciutat com la nostra. No? Ens fa situar, no sé si això és bo o dolent, però estem entre les 30 ciutats més denses del planeta. No? I quan tenim tanta densitat, els problemes són diferents, més complexos, i l'impacte és igual que en un petit municipi. Tot això que veiem són instal·lacions esportives municipals, de tot tipus. Petites, grans, de gran impacte, de petit impacte, però al final estan dintre del sistema esportiu local i ens hem d'encarregar de mantenir-les i de fer-les funcionar amb les peculiaritats que cada una té. No? A nivell de dades, evidentment també són dades immenses, tenim quasi 3 milions d'usos anuals d'instal·lacions esportives municipals, 7.400 participants en programes esportius. Si una instal·lació tanca, la pressió és la mateixa que un municipi petit, idèntica o més. Més de 100 entitats de qualsevol tipus, excepte rem i windsurf, les tenim totes, digueu un esport que ho tenim. Més de 12.000 esportistes federats, 7.500 esportistes escolars, un consell esportiu propi de la ciutat, 23.000 abonats a complexos esportius municipals, per tant, som una gran cadena de centres de fitness pública, més de 4.000 alumnes al programa de natació educativa, és educació física a la piscina per a tots els nanos de les escoles, 38 modalitats esportives i 70.000 hores, més de 70.000 hores de sessió gratuïta a entitats esportives d'espais esportius, que això també és un element condicionant de qualsevol sistema esportiu. Tenim un pressupost que pot semblar gran, però nosaltres sempre estem defensant-nos perquè sigui més gran. Estem al voltant de 12 milions d'euros, és pràcticament un 5,5% del pressupost global de l'Ajuntament. El rati no està malament, més tenint en compte que des de l'any 2008 hem pujat el 180% el pressupost d'esports tant en inversió com en capítol en despesa ordinària. No? Estem entre els tres ajuntaments més grans d'Espanya amb major increment en política esportiva. I aquí m'adreço també a la introducció que ha fet el doctor Camps en política, el concepte de què és política, quin paper agafa la política en un municipi, quan nosaltres, per exemple, acabem de definir un PAM, un pla d'actuació municipal, on una de les directrius de govern de mandat és garantir la viabilitat de les instal·lacions esportives municipals, dos, garantir el sistema esportiu municipal i tres, plantejar la ciutat com una gran instal·lació esportiva. Per tant, dels eixos de govern, molts estan enfocats cap a l'esport. No? Clar, nosaltres, en els últims 30 anys, hem tocat tots els models d'esports i de gestió de l'esport municipal possibles. Primer era un patronat municipal, després van passar a ser àrea d'esports i joventut, després van ser regidoria d'esports amb una empresa municipal que controlava les gestions dels grans equipaments esportius, després van passar a ser regidoria d'esports i joventut, on teníem un altre cop tot junt, i ara actualment som servei d'esports i joventut. Val? Hi ha dos moments claus, que és 2007, quan una gran concessió administrativa entra en crisi, la primera vegada que ens trobem en una situació d'aquesta, és a dir, hem d'entrar a rescatar, amb la peculiaritat que un dia entren els Mossos d'Esquadra i s'emporten la sala de fitness perquè l'embarguen, llavors a la tarda ja teníem una sala de fitness nova,
però va ser aquest moment de trencament del model de gestió i a partir d'aquí es passa a tots els grans complexos esportius es controlen des d'una empresa municipal. A partir d'aquí separem el que és política de gestió esportiva de manera radical. I la segona línia vermella és quan apareix la nostra estimada Arsal, on planteja que qualsevol empresa municipal que en un any no tingui viabilitat econòmica s'ha de tancar. Per tant, decidim treure un altre cop els grans poliesportius de l'empresa municipal perquè podia ser que s'emportés l'empresa municipal per davant, porta un recinte firal, porta mitjans de comunicació, porta d'altres serveis, es va eliminar d'aquí i torna a passar a l'Ajuntament, amb la peculiaritat que és que el dia 15 de juliol, data gravada a foc en el meu cap, ens diuen demà, comenceu a portar tot això, hem de traslladar tot el vocabulari de comptabilitat i contractació privada al públic. Això és, després entrem en detall. I actualment estem com a Servei d'Esports i Joventut funcionant com podem. No? Tot això són les grans concessions administratives que tenim a la ciutat i penso que som un gran laboratori de models perquè d'allò que permet la llei les tenim totes. Tenim concessions administratives, gestions directes, concessions demanials, gestions interessades, ho tenim absolutament tot. No? Tenim en vermell totes les que són les grans concessions, de pressupostos d'una mitjana d'un milió d'euros anuals. Val? Ara, en vermell, en requadre vermell, tindrem aquelles que no donen problemes. Val? És a dir, totes tenim problemes de qualsevol tipus i en totes. Però hem optat per un model de gestió que és el de gestió directa. Ho estem girant el timó cap a una gestió directa perquè els problemes són més fàcils de poder controlar. Com a mínim els tenim més assegurat la viabilitat de la pròpia instal·lació, però no vol dir que no hi hagin problemes. Com ho fem? Tenim un servei d'esports dotat, no ens podem queixar, sempre ho dic, tinc un equip de luxe, uns quants estan aquí, que el que fem és intentar, a part de fer la política esportiva, entitats, activitats, planificació, etc., a part tenim com controlem tot això a través, com controlem les gestions directes, com controlem les demanials, les interessades a través d'entitats esportives i les empreses concessionàries. Bueno, tot això tenim el nostre manual de quadre de comandaments i el nostre sistema d'intentar identificar on són els problemes i on són les viabilitats. A partir d'aquí faig un símil amb l'evolució del telèfon. Nosaltres el telèfon es va inventar 1812, sembla, van evolucionant i després apareix el telèfon mòbil. On el telèfon mòbil apareix l'any 83, que era una cosa això, i ho trasllado al vocabulari dels contractes públics. Nosaltres tenim alguna concessió que està per aquí, val? Quan el telèfon era així. I el plet de condicions i el contracte és així, o sigui, hem de continuar funcionant amb aquest telèfon. Estem en una situació, precisament el dimarts passat vam aprovar per la Junta de Govern la intervenció d'una concessió administrativa i estem ja des de fa dos mesos intervenint en una altra concessió. Estem en la situació de dues intervencions a la vegada, que no sé com acabarem. El que dic és hi ha una evolució de tot tipus a nivell social, a nivell tecnològic i la contractació pública en plecs antics de gran durada no es podem moure d'aquí. Per tant, la situació és irreal i difícilment gestionable. No? Amb el món de la telefonia hi ha casos de fracassos, d'exemples de fracassos de productes que cauen, també en tenim. No? I aquí és on tenim les dificultats per saber com ens movem per al nostre marc legal que ens encorseta d'una manera radical. No? Clar, hi ha un tema, ara està molt de moda sentir el debat de la remunicipalització. No? Els serveis esportius sempre han estat municipals, sempre, mai han deixat d'estar municipals. Una altra cosa és el model de gestió, si és directa, indirecta, però sempre han estat municipals. Municipalitzar què vol dir? Fer el monitor de Zumba funcionari i tenir un monitor de Zumba funcionari quan el Zumba es traspassi a Mambo, aquell ja no podrà fer classes de Mambo perquè té categoria professional de Zumba. Bueno, si això s'entén com a remunicipalització, ho veiem una mica complicat. No? Per tant, és una idea prèvia, escolta, el model de gestió, com dèieu a l'estudi, no hi ha models, sinó hi ha maneres, hi ha la teoria, però és un servei municipal. La llei ens ho diu, la Constitució ens ho diu, l'Estatut d'Autonomia ens ho diu, són competències pròpies de l'Ajuntament. No? Hi ha un tema que penso que ningú para a pensar, som l'únic servei municipal, l'únic en què el ciutadà paga voluntàriament, mensualment, regularment i per adelantat. És l'únic servei, no hi ha cap altre servei que sigui d'aquesta manera. Tota la resta són impostos o obligacions de pagament. Però aquí és l'únic servei que la ciutadà paga voluntàriament.
I això s'ha de tenir en compte. Per nosaltres, per exemple, generem un volum d'ingressos molt important dintre del pressupost municipal. Els directors d'instal·lació, alguns dels quals estan per aquí, tenen l'objectiu d'arribar a la viabilitat d'igualar ingressos en despeses. Val? Bueno, és un, si això ens cau, quan trobem algun discurs polític que ens diuen això ha de ser gratis per tothom, bueno, pues això implica que hem de dotar doncs, 12 milions d'euros més al pressupost municipal, que no sé on sortirà. No? I això és un tema que penso que condiciona molt el servei, ho hem parlat, ja tenim els que som del sector, no, és que les biblioteques no són viables, ja, però és que aquí la gent paga. L'única diferència és que és l'únic servei que la gent paga voluntàriament. No? Ho deia en l'estudi, nosaltres no ens ha pogut trobar el model ideal de gestió. Hi ha bons gestors, dolents gestors, públics i privats, tot s'ha de dir, tenim bons models de gestió, públics i privats, però no sabem trobar quin és el model. Nosaltres estem en un posicionament d'intentar girar cap a la gestió directa, però no per una idea conceptual filosòfica, que també n'hi ha darrere, no? Sinó per un tema de la nostra realitat, de la nostra condició cap a on ens ha portat. No? Havent provant tots els models de gestió, sapiguent que tenim problemes a tots ells i sapiguent que la manera de controlar-los més fàcil per nosaltres és a través d'una gestió directa. No? El gran debat és si estem preparats, si nosaltres som capaços de controlar tot això que tenim entre mans. No? I també agafo una de les conclusions que apareix a l'estudi. No? Municipis petits que fixen en els grans. Nosaltres hem detectat algun ajuntament petit que ha copiat literalment, transferència de coneixement, eh? És copiat literalment un plec de condicions d'una instal·lació de l'Hospitalet. 120 pàgines de plec de condicions. Nosaltres tenim un equip tècnic brutal a darrere que fa aquest control. No m'imagino aquell tècnic que és tècnic d'esports, joventut, cultura i fiestas i festejos controlant això. O sigui, iniciem malament el projecte, no? D'entrada, és la fase zero, de dir, necessito un plec, tinc un gran complex esportiu, què faig amb això? No? Bueno, pues, és un debat. I fins i tot el perfil de la gent que està treballant en el món del sector de la gestió esportiva municipal. No? Si, bueno, sàpiguer si estem preparats o no per poder controlar-ho. No? També hi ha una reflexió prèvia. Hi ha ciència en tema de gestió esportiva? Jo crec que sí. No? Hi ha cursos, hi ha formació, hi ha la universitat, i ara fins i tot sortiran graus de gestió esportiva. Però hi ha una altra pregunta. Hi ha ciència en gestió esportiva municipal que no té res a veure? Perquè ningú ens explica que quan es passem de 6.000 euros amb un proveïdor hem de fer un plec de condicions i nosaltres estem fent plec de condicions de cargols, de tornilleria, de ferreteria, perquè ens hem passat els 6.000 euros la intervenció, ens ha dit ja no podeu comprar el mateix proveïdor, de tarimes, de transport. Bueno, estem fent plecs de condicions permanentment i triguem 6 mesos encara plec de condicions. Per tant, el treball en planificació és un xiste absolut. No? Llavors la realitat és aquesta. No? Anem aprenent a base de cops i a base d'intentar reaccionar davant del gran corset legal i administratiu que tenim amb el llenguatge administratiu i serveis públics que necessiten ser àgils com són els esportius. No? La pregunta és, el millor model de gestió és la pregunta correcta o com ho hem de fer? Com hem de plantejar el que tenim entre mans? No? Una frase d'un arquitecte conegut per tothom és que les instal·lacions esportives són les noves catedrals dels municipis. No? Si ho hem de gestionar, la pregunta és com ho gestionem, de quina manera, quin és el plantejament del model de gestió que hi ha prèviament a la concepció de l'equipament. No? I a partir d'aquí imaginem amb el cim, un altre símil de cotxe, a tots els alcaldes, a tots els regidors, a tots els tècnics, ens agradaria tenir això, ens encanta la idea de poder tenir això. I a més, ho podem comprar, no? Perquè a més, amb el tema del capítol 6, depèn de l'Ajuntament, té la capacitat de poder evolucionar en temes d'inversió o que vingui un altre i ho pagui, no? Fantàstic. Ara, quan diem què costa això mantenir-lo, no? Hem de portar-lo a canviar els frenos, a canviar els pneumàtics, hosti, bueno, pues no anem a tant, no? Llavors convertim això en això, no? Anem a intentar funcionar amb una dimensió adequada al municipi. Aquesta combinació acaba així, evidentment, que alguna vegada ens ho hem trobat i l'Hospitalet ens ha passat també, no? Dir, bueno, al final, aquest corset administratiu fa que tinguem dificultats en fer funcionar grans complexos esportius. Hem de controlar, ho diem, hem d'estar molt a sobre, però aquí, durant aquest procés de control, des de quan es va signar el contracte fins avui, ens apareix l'ARSAL, fantàstic, una llei sensacional des del punt de vista dels serveis públics. Apareix la pujada de l'IVA, que ningú es para a pensar ni ningú es posiciona de manera radical des del sector públic per dir que el sector esportiu pot fer trontollar la viabilitat de grans complexos esportius. Apareixen la competència desleal al revés. Abans es denunciaven a les privades perquè bueno, feien competència desleal en preus públics. Ara tenim al revés. Estratègia garrapata que es col·loca un low cost al costat d'un municipal, aixuca el 20% dels abonats i ja està.
I això és la realitat que estem vivint. A l'Hospitalet tenim 6 col·locats en un radi de 500 metres de les nostres instal·lacions esportives municipals. Apareixen les directrius europees en temes de contractació i de concessió, on has d'afavorir el tema d'afavorir el contractista. Anem encara polint més. Apareix quan a les ciutats com la nostra tenim el model antic d'instal·lació, la piscina PECO 1 o PECO 2, amb 2,5 metres de profunditat i pocs més de servei, amb les noves instal·lacions. Quan l'Ajuntament posa en marxa una nova instal·lació, a nosaltres ens ha passat, hem obert un complex esportiu i immediatament un altre ens ha entrat en crisi, ho teníem detectat. Està arribada a la seva final de vida útil, però això afecta el sistema esportiu. Com ho mous? Tenim també com convivim amb la gran joia de la corona de l'esport català, que és l'associacionisme, l'esport, les entitats. Com convivim amb això quan molts ajuntaments, i en d'altres que no, nosaltres sí, per exemple, cedim gratuïtament tots els espais a les entitats esportives. Barcelona cobra, nosaltres no, hi ha municipis que cobren i hi ha municipis que no. Això s'ha de fer conviure. Quan parlem del risc i ventura, si n'hi ha molt de risc, si n'hi ha molt d'aventura, els equilibris econòmics administratius d'una concessió de 20 anys, quan els últims 3 anys perden calés, no volem el reequilibri, quan arribis al final de la concessió, nosaltres estem arribant a liquidacions de contracte on som nosaltres qui demanem a l'empresa xifres de 6 zeros, de 6 números, de 6 zeros no, sinó de 6 números, ja veurem com acabem, a tribunals, evidentment, i tenim un corsé, que és el contracte, d'aquí no ens podem sortir. I la interpretació legal de la intervenció de la secretaria, és a dir, això és el que posa el contracte, està signat l'any 1993, però d'aquí no ens podem marcar. Clar, nosaltres apostem per model de gestió directa per diferents criteris, basats en l'experiència pròpia. Ens garanteix tenir un control del servei. El nostre model és tenir un responsable municipal a la instal·lació esportiva, que és el director, personal municipal, i el que fa és controlar com a antena de la pròpia regidoria d'esports o del servei d'esports que funcioni aquella instal·lació en base a uns criteris municipals. Controla grans prestadores de serveis que són els que porten tot el personal, manteniment, recepció, evidentment activitats, etc. Però el director és municipal, és funcionari o laboral o funcionari interí. D'aquí eliminem del discurs els reequilibris, les aportacions econòmiques, les reserves horàries, ho eliminem d'entrada com a despesa. No hi ha opció de reequilibri, perquè està dintre del pressupost municipal i el que nosaltres fem és intentar aconseguir la viabilitat des de del propi funcionament. Després, les condicions que nosaltres fem són prestadores de servei, però li diem, si arribem nosaltres, Ajuntament, a 3.500 abonats, que és el punt mort de la instal·lació, vosaltres rebreu un plus, cobrareu més, i aquest plus l'heu de repercutir com a mínim un 50% amb els treballadors. Si arribo a 4.000 abonats, tindreu més plus. D'aquesta manera, la dona de neteja és una comercial de la instal·lació. El que fa és intentar generar aquesta dinàmica. Parlem de col·laboració público-privada soft. Al final som companys de viatge. Ja no ens hem d'enganyar. Al final és facturació pura i dura. Podem fer polítiques d'homogenitzar serveis. En el nostre cas, que tenim molts complexos esportius, podem fer un únic missatge, una única campanya de promoció de tots els centres. També és optimització de despesa en aquest sentit. El tema del manteniment, el gran deute o el gran tema pendent dels grans complexos esportius, com ho mantenim? Si no ho mantenim, quan arriba al final de la concessió administrativa, arribem a la fase de baralla absoluta, el famós fons de reposició. I et permet fer una política esportiva integral, que torno a dir amb la introducció. Aquí és una definició política, evidentment. Vull tenir una imatge global de ciutat. I ja per anar acabant, com a reptes que coincideixen perfectament amb les conclusions que vosaltres plantegeu aquí, són les competències que nosaltres tenim, realment l'obligació que tenim de garantir la viabilitat del sistema esportiu, recursos, evidentment, perquè això, si no hi ha una política, no es creu que aquestes instal·lacions necessiten recursos, serà complicat de fer-les funcionar. És sorprenent quan un municipi de 5.000 habitants, el cas 1, jo, si a bote pronto, perquè sigui viable, ha d'estar abonat al 75% del poble perquè funcioni, és realment sorprenent. Si no hi ha una transversalitat entre departaments, és a dir, si no anem de la mà de la intervenció de la secretaria, jo no m'imagino la meva feina, ni al cap de serveis jurídics, no, seria impossible. En el nostre cas seria un suïcidi absolut. No parlem molt, no acostumem a parlar molt de la necessitat de tecnologia.
Aquí, per exemple, bueno, doncs hi ha elements que ens ajuden molt a controlar les instal·lacions des del punt de vista telemàtic, i això és importantíssim, i nosaltres ho estem aplicant fins i tot a camps de futbol, però això implica inversió. No s'està posant sobre la taula la necessitat de tenir tecnologia. Fa falta una alta capacitació política, és a dir, veure clarament que no tenim un camp de futbol, que no és l'esport de tot, com que l'esport tothom en sap, no? Pues és bastant més complexa del que sembla, i a més necessitem també, evidentment, una alta capacitació tècnica. No? Aquí, per exemple, fins i tot amb l'Ajuntament d'Hospitalet, que a vegades necessita, perquè necessita coneixement d'elements supramunicipals, per exemple, ens hem trobat, no? Com sou un ajuntament gran, no podeu tenir ajudes d'aquest tipus. Clar, els nostres problemes són més complexes, són més grans i poden ser transferibles a petits municipis. No? Per tant, bueno, necessitem també aquesta relació amb altres administracions. No? I totes que es vagin venint pel camí en funció del que el Consejo de Ministros vagi aprovant o el que Brussel·les aprovi, que demà ens pot canviar el context absolutament de tot el que tenim entre mans. Per acabar, el que volem és controlar el servei, és tenir les dades, tenir indicadors, tenir el timó que permeti girar cap a una banda o cap a una altra. Una eficiència econòmica, parlem de la... Sí, jo està repetida aquesta, perdoneu, doncs em quedo aquí. Qualsevol dubte o qüestió, espero no haver estat molt passat. Gràcies. Per acabar, només dir-vos que el treball que hem publicat a la nostra col·lecció d'estudis de recerca digital està en obert, amb llicència Creative Commons, per tant, el podeu baixar, distribuir-lo, passar-lo, perquè la intenció és que la recerca que financem des de l'escola doncs, arribi als seus potencials usuaris, no? I que sigui d'utilitat per prendre decisions, en aquest cas, en les polítiques públiques i no cometre els mateixos errors del passat i poder aprendre tots. Gracias.